El Teatre Italià comença la temporada 2008-2009 amb un clàssic absolut de la dramatúrgia espanyola, Tres sombreros de copa de Miguel Miura. Humor absurd en estat pur en una peça que ha tardat 20 anys en ser estrenada. Anem a parlar amb el director. Quins factors han convertit Tres sombreros de copa en l'obra mestra del teatre de comèdia que és? Es una comedia que si la intentas dirigir, montar o interpretar por lo legítimo, como yo creo que se debe de hacer, es una comedia muy difícil, muy brillante, pero muy difícil. Yo intento que la lectura que yo haga de una comedia respetando al autor esté también en mi mundo, mi poética, ¿no? O sea, que no rechace lo uno a lo otro, que también es muy frecuente hoy día en teatro. Fíjese, son muy bonitos, ¿verdad? Sobre todo se ve enseguida que son de copa, que es lo que hace falta. Miguel Miura sigue completamente vivo. Y claro, de Tres sombreros tienen un recuerdo, la hayan visto, no la hayan visto, la hayan oído hablar de ella o se ha leído en los institutos, es uno de los textos clásicos, ¿no? Mire, este está chico. Este me viene grande. Y este dice mi novia que me hace cara de salamandra. Caballero, Sergio Caballero. Miura, Miura. Ma que eres un valent, en un Miura. Jo crec que sóc menys valent que fa 15 anys quan la vaig fer a l'institut. La vas fer a l'institut? Sí, va ser, no sé si és la bogeria del teatre que ens va portar a fer això. I ara... En aquest moment, quan vas decidir ser actor? Pues sí, va ser en tercer de BUC quan vaig dir, mira, agarra la maleta i vés-te'n. Això és molt romàntic per a tu, no? Per a mi sí. Venga, fíjese. Este trozo no, porque es el paso. Ya está gastando. Per què ha de vindre el públic a veure aquesta obra? Ui, doncs molt senzill. Primer perquè s'ho passaran molt bé, hi ha situacions molt absurdes, els diàlegs també són molt estranys, i a banda perquè també hi ha un punt sentimental o nostàlgic, val? I a més jo crec que l'obra és molt més de lo que explica. Està la crítica social, que si el matrimoni, que si la prostitució, que si... Jo penso que s'ho passen molt bé. Molta merda. Gràcies. Vinga. Però què feu així? Fora, que no tinguin res per a tots. Au, vinga, fora, que està la funció a punt de començar.